Soc la Maria, mestra d'infantil, i arrel de diverses formacions en neurociència i neuroeducació, doncs des de l'escola vam decidir endinsar-nos de ple en aquest món per formar part d'aquests canvis i d'aquesta revolució que està venint en el món de l'educació. Estem molt engrescats en aquests nous reptes. En el nostre dia a dia hi ha hagut petits canvis, com poden ser la incorporació de sorpreses a les nostres aules, buscar petits moments d'exercici físic al dia per activar el nostre cervell, que hi hagi més connexions neuronals, tot el treball de les funcions executives, treball per emocions, que ja ho fèiem i seguim per aquest camí. Seguim tot el treball per projectes, incorporant també tot el treball per ambients i metodologies com poden ser el Flipped Classroom. Volem seguir educant a les nostres aules, passadissos, patis, qualsevol espai del nostre col·legi, perquè creiem que tot espai és un moment d'aprenentatge. Volem, sobretot, per això, seguir educant des de les emocions, perquè, com diu Francisco Mora, sense emoció no hi ha aprenentatge. Tot un gran repte i amb moltes ganes de seguir endavant.